Soc el Follet Neula. Tinc un missatge per totes les famílies que ens heu convidat a visitar-vos aquest Nadal. Ja estic molt impacient! Comenceu a preparar les vostres cartes per al Pare Noel, que aviat les passarem a recollir. Ja tenim moltes ganes de conèixer-us! Potser venim fins a casa vostra, o us enviem un vídeo, o podríem fer una videotrucada. Així que necessitem saber moltíssimes coses dels vostres nens. Com es diuen, quants anys tenen, com s'han portat aquest any, quines coses els hi agrada fer. Potser els agrada jugar a futbol, tocar algun instrument, o cuinar, o fer manualitats, o potser els agrada molt jugar amb els seus amics. Quins són els seus amics? Quins són els seus colors preferits? També volem reconèixer el seu esforç i felicitar-los per tot el que fan bé. O potser hi ha alguna cosa que podríem millorar? Tota la informació que ens pugueu donar serà molt valuosa perquè el Pare Noel pugui preparar tots els regals. Aquí sota us deixo el telèfon de la Marieta Voltereta que ens farà arribar tota aquesta informació. No trigueu, el Nadal més especial ja s'acosta.